Desde niño me imagino teniendo un teatro donde poder desarrollar mis ilusiones, donde poder crecer y en agradecimiento a lo bien que nos ha ido todos estos años y para seguir creciendo creíamos que era un buen momento. 1, 2 i vámonos. Vinga, que ja està. El somni de construir això a casa nostra és insuperable i és que de veritat confiem en la ciutat, confiem en Barcelona. La pregunta és si el Paral·lel vol també ser això, com la Gran Via de Madrid o el Broadway o el West End, un pol d'atracció cultural, però sobretot turística i econòmica, no? No n'hi ha cap districte de Barcelona que tingui aquesta possibilitat musical, artística. La veritat és que sempre penso i ho dic, que si no hagués estat pel teatre aquí a Badia, mai no hagués fet màgia, perquè tu saps, jo faig màgia des de petit, des de nen, però per mi el teatre va ser l'exercici per atrevir-me a fer màgia davant de la gent. Tot es redueix a si tu ets capaç de generar talent com el de l'Antonio. Saber fer coses que són atractives per la gent, que atrauen públic, que atrauen turistes, que atrauen diners. Hi ha moltíssimes ganes d'aquesta revitalització del Paral·lel com un lloc on no només hi hagin espectacles culturals, sinó que hi hagi vida autèntica de barri de ciutat. Y este día es que tiene que ser historia para el teatro en esta ciudad. O sea, mirad la que hay fuera. Es que es una locura. Esto no pasa nunca aquí. L'Antonio és un self-made man que ha aconseguit el seu somni. No? I aquí està el mèrit, a banda de que jo he vist molts espectacles, però vaig sortir allà flipant. Quan arribes a captivar a gent tan diferent, és quan dius, arribaràs a on vulguis. Bueno, el que hem d'aconseguir no és que només es quedi al Teatre Victòria, sinó que es quedi aquí. Però em temo que la seva internacionalització és qüestió de poc temps. El meu gran somni no és ser el millor mag del món, sinó que és tenir el millor espectacle de màgia del món. I per això treballem cada dia.